Això és bàsquet blaugrana, a l'ombra del Palau. Hola a tothom. Em dic Ramon Serra, sóc un periodista jubilat però no retirat. La meva passió sempre ha estat el Barça de bàsquet i ara que tinc una mica de temps, doncs intentaré fer, si puc, cada setmana un vídeo explicant l'actualitat del nostre equip. Naturalment jo no sóc un tècnic, però sóc, diguem-ne, un espectador de la graderia i per això en dic a l'ombra del Palau. Així doncs, espero que aquest vídeo sigui l'últim en període de proves i que ben aviat pugui estar amb vosaltres amb tota regularitat. Així doncs, sense més preàmbuls, anem a començar el nostre partit d'avui. Per tant, salt! Bé, la partida d'avui del Barça doncs, està immersa pràcticament en aquesta fase final de la Lliga regular que donarà pas als play-off. La veritat és que no som gaire optimistes per la situació del Barça i doncs, si queda eliminat el més aviat possible, em sembla que ningú no ho lamentarà perquè l'equip va al límit, podrien ser més de 80 partits pràcticament i per tant les lesions que ja ens han afectat al llarg de tota la temporada segurament tornaran a brotar. I per què s'ha arribat a aquesta situació? Hi ha molts motius. Primer, la mala planificació del Barça. Per exemple, Navarro va fitxar el base Núñez perquè serà el seu gendre, amb el qual tenim una nova societat, Núñez i Navarro, que és un base amb el qual van haver de pagar 400.000 euros pels drets al Real Madrid, un base que sí, més o menys pot ser bo, no diré que no, però no és un tirador. I per tant, ell i el Satoransky han set dos hàndicaps d'aquesta temporada perquè el Barcelona pogués reeixir amb una mica més de sort i encert. El segon cas, l'entrenador Peñarroya, al qual se li va assignar un contracte per 2 temporades, quan amb una n'hi havia ben bé de sobres, no? Un Peñarroya que no ha sabut portar l'equip. L'equip ha encaixat més de 90 punts, amb una vintena llarga de partits, que gairebé ens anem acostant als 30, no? I per tant aquest entrenador jo penso que no ha de ser l'entrenador del Barça, però esclar, jo no mano ni tinc la caixa dels diners. En tercer lloc tenim el senyor Cubells, que és el Sant Automena, president del bàsquet, i realment sempre només està preocupat del futbol i no va en els llocs que ha d'anar en els dies importants del partit i prefereix escapar-se a Dubai, a Sevilla o a la rua del futbol. D'altra banda, també el club s'ha desentès d'aquest Barça i al final hi havia 400.000 euros per substituir la baixa de lesionat Núñez i no els han volgut fer servir, amb la qual el Barcelona ara s'ha quedat sense bases titulars i a més el Barça té cada cop menys efectius perquè cada cop hi ha més lesionats i al final potser hauran de jugar amb 5 jugadors, si és que és possible, no? Tampoc podem oblidar en aquestes culpabilitats la Lliga Endesa, que té molts partits quan s'haurien de reduir els equips que hi participen. O la mateixa Lliga, que ha exprimit com un llimó els jugadors, amb 2 jornades de bàsquet cada setmana, i al final passa el que passa, que les lesions són inevitables. Però en fi, això és el que tenim fins ara. El que ens hem de preocupar és de cara al futur. I de cara al futur el Barcelona caldrà veure quins moviments fa. I els nous fitxatges, tenim ja Singleton, evidentment, encara que no es digui oficialment, és molt bon jugador, però gairebé té 34 anys. No sé, sembla que arribi ja 2 anys tard aquí. Si mirem la mitjana de l'edat dels jugadors de bàsquet, doncs la majoria sobrepassen els 30 anys. Per tant, segurament no es tractarà de fer un equip de jubilats, no? Dic jo. En fi, caldrem esperar. Caldrà veure també Anderson si renova, però Anderson a veure si aconsegueix un passaport europeu o el que sigui, deixar d'ocupar plaça d'estranger i d'aquesta manera podria jugar normalment i tindríem una plaça per un extra comunitari. El Barça també ja sabem que incorporarà l'any que ve jugadors joves com Villar, Garci, Keida i Butayevo.
I queda el cas de Damone, un cas extraordinari, un noi que té 14 anys, sí, 14 anys, i en cas de debutar a la Lliga Endesa seria el segon jugador més jove en fer-ho. Però ja sabem que avui dia aquests jugadors, a la que poden, se'n van als Estats Units. Ara les lligues universitàries ja paguen molt més que aquí els equips professionals i, per tant, és un tema molt greu que els equips han d'estudiar perquè formen els jugadors i aquests, sense haver de pagar res, ni els equips que els fitxen, se'n van als Estats Units. O sigui que fem aquí el batxillerat i ells aprofiten i se'n van a la universitat. Jo faria el mateix, però és lògic que els equips vulguin defensar. També tindrem altres temes, com podria ser Satoransky, no? Que sembla que la temporada no està molt regida i, a més, doncs, no sé què li pot passar a aquest senyor, però les seves actuacions, com a mínim, són molt discutides. O el cas d'Abrines, que, per exemple, ha fet aquesta temporada 4,1 punt de mitjana en cada partit, no? I en més de 10 d'ells no ha marcat ni un sol punt. O sigui que realment és una cosa una mica insòlita. La configuració de la plantilla del Barça també, sobretot, dependrà de Billy Hernán Gómez, que no vol marxar. Billy Hernán Gómez, amb tot, ha actuat bastant bé en els últims partits i no sabem si finalment es quedarà. Això afecta tota la programació i els possibles fitxatges, però cal anar de pressa perquè les poques peces que hi ha, doncs els equips ja els van prenent i el Barça no és qüestió de perdre i de fer el papet com ha fet moltes vegades. Bé, doncs de tot això ja anirem parlant, oi? I tenim temps tot l'estiu per veure com queda la configuració de l'equip. D'altra banda, també volia fer una crida al jovent que ens està veient, que a veure si fa vídeos també sobre el Barça de bàsquet en català. Dic això perquè jo entenc que n'hi hagi molts que ho facin en castellà o en anglès perquè arriben a més gent. Ara bé, molts d'aquests ho fan per tenir milers de seguidors amb la qual s'hi puguin guanyar la vida, com tots sabem. Però, honestament, algú pensa que parlant del Barça de bàsquet s'hi pot guanyar la vida? Em sembla que això no és possible, oi? Bé, per això mateix volem fer, o vull fer, aquest vídeo perquè arribi a la gent, que tenim més a la vora, no? I per tant hem de fer aquest caliu, que és el que ens interessa entre nosaltres, no? I ens hem de recordar, per exemple, del Fede, aquest xicot que viu a l'àtic, ens hem de recordar d'en Sergio, que és una Viquipèdia del bàsquet i que té un quiosc, de la Maria de Blanes, de la Carme de Palafrugell, de la Maria del Guinardó, de Lluís del Clot, en fi, molta gent que potser no els agrada el bàsquet o pel que se'ls ha d'anar animant. Segur que tots vosaltres teniu el vostre xicot o xicota doncs, que està interessada, o bé doncs, companys de classe o de l'oficina, o bé aquell que és del joventut i sempre teniu a veure aquestes coses petites polèmiques que donen vida, perquè en definitiva hem de crear caliu, donar vida. El Barça, sabem, sí, és un equip internacional, d'acord, però evidentment si perdem la nostra essència això serà un equip, doncs en fi, no sé ni com definir-ho, no? Per tant, no perdem la nostra identitat. Ho hem vist ara amb l'equip de futbol, doncs, que ha fet la rua aquí a Barcelona i la gent és d'aquí, la que ha sortit al carrer, la que principalment doncs, ajuda l'equip. Com la gent és la d'aquí, la que principalment és soci, simpatitzant i que va al Palau Blaugrana. Em sembla que queda clar, no? D'altra banda, sé que la Generalitat, i Òmnium sembla, que dona ajuts al que vosaltres en dieu youtubers per fer doncs, vídeos en català. Teniu, joves, una bona oportunitat, oi? A sobre doncs, podeu fer alguns diners, no? Com deia el poeta Maragall, què més ens heu de donar, Senyor, en aquest món tan formós. Bé, em sembla que això és tot el que us volia dir avui i recordar doncs, que ben aviat intentaré ser amb vosaltres un cop per setmana. En fi, diguem ahir, avui i demà, sempre amb el Barça. I si pot ser, això sí, amb un somriure. Moltes gràcies a tots.